Moltes gràcies, Dani. Moltes gràcies a tots els que us heu apuntat per tenir amb la presentació d'aquest nou document, aquesta nova guia, que, com totes les guies, el que intenta és posar una mica més fàcil tot allò que afavoreixi tenir, en aquest cas, aquest risc, aquest risc que ja sabem que existeix, com la Listeria monocitògenes, en les nostres cuines, en especial en aquelles cuines que elaboren menjar per al que diem aquelles col·lectivitats de risc, en especial està orientada especialment a cuines de centres assistencials, cuines d'establiments on tenim gent d'avançada edat, i pensem que és un pas més en poder afavorir tant que els nostres tenen el deure de fer el control oficial, com també el propi sector, que té el deure de mantenir aquest autocontrol amb tots els riscos a ratlla, entre ells aquest risc. Per què una guia específica per a aquest risc? Perquè les dades, diríem, no ens afavoreixen especialment en el nostre territori. Si comparem a nivell de taxa d'incidència de Listeria monocitògenes sobre la nostra població, doncs entenem que estem a nivells bastant més elevats que Europa. Si tenim que a Europa tenim una taxa per 100.000 habitants al voltant de 0,48, 0,47 en els darrers anys, a Catalunya, i igual passa a l'estat espanyol, estem al voltant de 1 o 1,32 en els últims anys. Això és una diferència significativa i això vol dir que hem de possibilitar posar més atenció, més recursos en el control d'aquest patogen. Aquest patogen, a més, es manifesta no sempre en brots, sinó en casos, però no per això darrerament hem estat visquent i patint diferents brots que han abarcat a diferents estats d'Europa. L'últim, que no perquè sigui l'últim, sinó perquè realment va ser un bastant famós, malauradament, és el de Magrudis, amb aquest car, que era un producte típic d'aquell entorn, d'aquella comunitat, i que al final es va saldar en diversos morts, centenars d'afectats i moltíssimes persones. No ha sigut l'últim. En aquests últims anys també han vingut altres brots relacionats, sobretot amb productes llescats. Va haver un producte originari elaborat a Alemanya que va afectar a diferents estats membres i també va produir diferents mortalitat, igual que peix fumat, salmó o inclús blat de moro, que va ser un dels últims brots també que va afectar a 5 estats. L'histèria se'ns està manifestant, l'Listeria monocitògenes forma part de les nostres vides i el que volem amb aquesta guia és posar-li una barrera més i fer que aquelles persones que tinguin entre mans produir aliments per a aquestes col·lectivitats d'alt risc tinguin un instrument més, igual que els nostres inspectors. Només agrair que per fer un material de tanta qualitat han treballat moltíssimes persones, també aquelles persones que han coordinat aquest producte, tant la participació de gent del mateix equip AXA o dels inspectors del territori, com a participació també de mateixes professionals de cuines d'aquests establiments. Gràcies i per mi només instar que hem de continuar amb aquestes maneres de fer aquests productes i sobretot presentar-los el més directe possible a aquelles persones que estan implicades amb el seu impuls i amb garantir que els aliments siguin segurs. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Carmen Chacón, subdirectora de Protecció de la Salut i Seguretat Alimentària de l'Agència de Salut Pública de Catalunya.
A continuació ja passem directament i donem pas i li demanem que obri també la seva càmera i el seu micro a Sara Bové Cid. Sara Bové és la cap del programa de seguretat alimentària de l'Institut de Recerca i Indústria Agroalimentària, no, Institut de Recerca i Tecnologia Alimentària, l'IRTA, que durant 15-20 minuts ens descriurà una mica aquest patogen alimentari ubic de baixa morbiditat però alta mortalitat. Quan vulguis ja pots començar a compartir. Molt bé, doncs primer de tot, moltes gràcies per convidar-me a participar en aquest seminari web. El que la Vicky em va demanar és que fes una breu introducció, que parlés sobre aquest patogen i una mica els riscos associats a aquest patogen, perquè pogués donar entrada després a parlar amb una mica més de coneixement d'aquest perill amb la guia. Aleshores, l'he titulat un patogen alimentari ubic de baixa morbiditat però alta mortalitat perquè és una de les característiques que el fan una mica especial a nivell de patògens alimentaris, però m'agradaria també destacar algunes altres coses que veurem a continuació. Abans, però, sí que sempre o moltes vegades començo les xerrades amb la típica diferenciació de dos conceptes que a vegades intercanviem no massa correctament, el concepte de perill i el concepte de risc. El perill, en aquest cas, seria la listèria, perquè és l'agent que pot, l'agent, en aquest cas microbiològic, que pot causar un dany en la salut dels consumidors, que és el que estem parlant de seguretat alimentària i salut pública en aquest cas. I el risc, aquí tindríem listèria, i el risc es defineix normalment com una probabilitat. Llavors, si no podem posar la paraula probabilitat, potser és que no estem fent servir massa bé la paraula risc, però és veritat que és una probabilitat de que passi alguna cosa. Per tant, en realitat, quan parlem del risc, necessitem tres conceptes, o és una tríada, no? El risc de que passi alguna cosa, que faci algun dany, que seria l'evento, no? I també, quan parlem de risc, a més de la probabilitat de que passi una cosa, també tenim en compte l'impacte o la gravetat que aquesta cosa té en la població, en aquest cas que estem parlant, quan es manifesta. Bé, doncs, començarem pel perill i anirem posant elements del risc, que en seguretat alimentària, quan parlem de que fem una gestió de la seguretat alimentària basada en el risc, és perquè tenim en compte el risc de salut pública i, per tant, a més de controlar el perill, hem de tenir en compte l'exposició d'aquest perill per la població. I és un element més que en el tradicional APPCC de control de perills no es tenia. Llavors, quan parlem de listèria monocitògenes, això segurament és una qüestió una mica més de llibre de text, és un bacil gram positiu, anaerobi facultatiu, és a dir, tant si hi ha oxigen com si no hi ha oxigen pot créixer bé. Hi ha diferents serobars, alguns més virulents que d'altres, associats a clons més virulents que d'altres. Però a mi el que m'agradaria és destacar tres grups de característiques ecològiques molt rellevants. La primera és que és ubicu. I que sigui ubicu vol dir que és allà on el busques el trobes. I allà on el busques i el trobes pot ser fora o dins de l'ambient alimentari. El pots trobar, veieu, en aquest esquema de les rutes de disseminació i contaminació. Vaig a posar el làser, que així es veu, espero que veieu bé el làser. Doncs són realment multidireccionals en molts casos i això fa que en l'àmbit agroalimentari són molts i molts variats els reservoris i els nínxols de contaminació possibles. I és considerable, tot i que molt i molt variable, la prevalència descrita tant en els ambients productius, que vindrien a estar aquí, és bastant específica de cada operador, però també de l'ambient domèstic. I moltes vegades posem l'ambient domèstic a la cuina del consumidor, però aquí, i per segurament el seminari que estem fent avui, doncs m'agradaria posar-ho més com a una cosa més general, a les cuines, a la preparació final dels aliments. I per tant, tots els establiments de càtering, siguin o no de població de risc, doncs també tenen alguna cosa a fer en aquest sentit. Un altre grup de característiques ecològiques importants és aquest que resistent i persistent són dues qüestions que una és potser fins i tot més preocupant que l'altra. Sí que és veritat que listèria monocitògena és resistent
anem a dir, relativament resistent a alguns agents químics i físics, com per exemple la temperatura, que en alguns casos s'agafa com a target de sistemes de pasteurització, té una bona capacitat d'adaptar-se al medi i juntament amb la capacitat de formar biofilms o de formar part d'aquests biofilms, aquestes estructures invisibles que fan la vida bastant impossible a les empreses i que massa sovint els costa eliminar o desempallegar-se'n, doncs són raons que expliquen que sigui un patogen altament persistent i la persistència té un element més enllà de la resistència perquè és que és algo bastant més actiu del propi bacteri. Llavors, s'han descrit casos de que un bacteri ha pogut estar persistent en una planta de processament durant anys i anys. I això ha permès també identificar brots a determinats aliments associats a un sol productor que han tingut lloc, anant retrospectivament a analitzar els aïllats, de diversos anys. I un dels últims va ser aquest brot de les verdures congelades. Però als Estats Units també aquell cas tan clar dels Bluebell, dels gelats, també va ser una soca persistent durant molts anys que recurrentment va donar casos. I la tercera característica ecològica que m'agradaria destacar és el tema de com li afecta la temperatura de conservació, perquè és un microorganisme psicotròf. I això el fa també bastant diferent de la majoria de patògens entèrics, com el salmonella o l'E. coli, que són mesòfils. El ser psicotròf és un microorganisme que està ben adaptat al fred i que pot créixer al fred. Creixerà més lentament que a temperatura òptima, evidentment, però fixeu-vos que la temperatura mínima de creixement és negativa, és menys 1,5 graus. Vol dir que a la nevera pot créixer bastant bé. I això és el que us volia ensenyar en aquesta gràfica, en aquests resultats que hem fet en un dels últims treballs que hem realitzat a l'IRTA, on hem estudiat i caracteritzat la capacitat de creixement de Listeria monocitògenes en pernil cuit envasat al buit. I com podeu veure, a 2 graus el creixement és força lent, i pràcticament en un mes de vida útil se n'observa molt poc, però a una temperatura molt habitual i fins i tot recomanada de conservació d'aquests productes a 5 graus, seria la línia blava, fixeu-vos que la velocitat de creixement expressada en unitats logaritmes en base 10 és de 0,42. Això vol dir gairebé mitja unitat logarítmica cada dia. I si pugem una mica més la temperatura, a 10 i 15, que són temperatures abusives, però això és més d'una unitat logarítmica, 1,6 fins i tot, al dia. Això vol dir que, imaginem-nos que un producte estigués contaminat a una cèl·lula per gram, assoliria el nivell màxim permès pel reglament 2073 del 2005 a 100 cèl·lules per gram, o sigui, 2 logs d'increment, en 2 dies, a 10 graus. És a dir, si agafem aquest paràmetre com un indicador de la vida útil segura, veiem que un increment de temperatura molt alt, no cal que sigui molt alt, impacta molt en la vida útil segura. I això és el que volíem destacar també en aquesta altra manera de representar aquests mateixos resultats. He transformat la gràfica representant la velocitat de creixement, és a dir, el pendent d'aquestes rectes, en funció de la temperatura. I que veieu que no és una relació totalment lineal, és una relació quadràtica, és la típica relació de la velocitat de creixement amb la temperatura. Això si tinguéssim tot el rang de temperatures, llavors aniria, aquí hi hauria l'òptima i llavors baixaria en picat. I això és molt important quan això ho traslladem al temps necessari per assolir els 100 CFUs per gram. Si imaginem, i aquesta és la representació que faríem aquí, si imaginem que a 2 graus, que és la temperatura que permetria pràcticament amb aquest temps de possible vida útil evitar el creixement significatiu. Si li donem 100% de vida útil, temps màxim, incrementant just la temperatura 2 graus, passar de 2 a 4, el temps que necessitaria per arribar a aquest límit màxim a la temperatura seria de la meitat en comparació a 2 graus. I si passéssim a 6, doncs només seria un terç, 29%, menys d'un terç. Llavors, veiem que realment és un microorganisme molt capaç de créixer a temperatures de refrigeració i que, per tant, qualsevol increment de la temperatura que no sigui òptima, fins i tot la recomanada, doncs redueix molt la vida útil segura, és a dir, el temps
per poder assolir el límit màxim permès per la legislació. A veure si això passa ara. Bé, doncs el següent tema seria parlar de la listeriosi, que és la malaltia que causa Listeria monocytogenes. Aquí algunes dades que ja les ha avançat la Carme. Listeriosi és una malaltia que a nivell de casos és poc freqüent i sobretot si ho comparem amb salmonel·losi o campylobacteriosi, que tenen una taxa del 20 i de pràcticament més de 60 casos per 100.000 habitants l'any. Listeriosi és 0,47 per cada 100.000 habitants l'any. Val a dir, però, que a Catalunya la taxa ja ho ha dit que és de més d'1. Aquestes dades són les que jo tenia disponibles d'abans que la listeriosi fos de declaració obligatòria. Des del 2015 aquesta declaració obligatòria sembla que fins i tot ha incrementat un 30% més. I el que destaquem d'aquí no és tant la taxa de morbiditat, sinó la gravetat. I la gravetat es pot mesurar amb l'hospitalització, que com veieu aquí pràcticament tots els casos declarats, notificats de listeriosi han hagut d'estar hospitalitzats, i la taxa de mortalitat, que aquí veieu aquest any del 2018, que és l'últim que es té les dades publicades EFSA i l'ECDC, doncs va ser del 15%, però fàcilment arriba als 20% i en població de risc que veurem després encara és més alta. I el que m'agradaria destacar també, perquè a vegades els números o les imatges són molt més impactants, és quan mirem la mortalitat pels principals patògens alimentaris, listeriosi és el responsable de més de la meitat dels casos. L'any aquest últim, el 2018, va ser del 55%, però hi ha hagut anys que ha estat de més del 60 i 68%. Més de 2/3 de les morts associades a toxinfeccions alimentàries ha sigut degut a la listeriosi. La listeriosi és una de les toxinfeccions alimentàries, em sembla que és l'única, que presenta una tendència a l'alça en els últims, crec que és més de 10 anys, perquè totes tenen tendència a estancar-se o fins i tot algunes disminueixen, doncs listeriosi no, va incrementant. I fixeu-vos que les estadístiques d'Espanya hi havia la tendència a l'increment fins al 2015 i a partir del 2015, que va ser de declaració obligatòria, la pendent encara ha sigut la tendència bastant més pronunciada i, evidentment, amb el brot de l'any passat, que també ha comentat la Carme, doncs la cosa s'està posant bastant més greu. I, de fet, us volia ensenyar també aquest mapa. És un mapa, no sé si el coneixeu, els mapes aquests de l'ECDC són molt interessants, que comparen. És que a l'estat espanyol estem any rere any al pòdium. Si no és aquest any hem sigut segons, el 2019, però si no serem primers i a veure com quedarà, i si no serem tercers. Som dels que tenim més casos notificats de listeriosi. Es veu amb la rodona més gran en comparació a totes les altres. Només en aquest any només ens passa a Alemanya, alguns anys ens ha passat a França, van canviant una mica. I aquí veieu també la distribució per anys, o sigui, per edat. La gent afectada són gent majoritàriament d'edat avançada, però les dades d'Espanya, que són les de les taronges, està bastant més distribuït, no està tan marcada aquesta tendència. Per tant, aquí m'atreviria a dir, i alguns dels articles, diguéssim, que estaríem d'acord, que és una malaltia emergent i especialment preocupant al nostre país. Doncs, com deia abans, la listeriosi no és tant el problema de la taxa, de la freqüència i la morbiditat, sinó de la gravetat. I, de fet, sí que és veritat que hi ha casos de la típica, el quadre de gastroenteritis febril, però aquesta no és la de declaració obligatòria i no és la que apareix en totes aquestes estadístiques. El que hi ha és el procés, o el que surten aquí són les formes clíniques invasives, un procés sistèmic degut a que la listèria té la capacitat d'internalitzar-se, passar la barrera dels enteròcits i de la barrera intestinal i infectar altres parts del cos, i pot desenvolupar septicèmia, meningitis. Especialment preocupant és quan afecta a dones embarassades i llavors afecta el fetus.
Això també s'ha dit, és una cosa segurament coneguda, el que potser no és tan conegut és com quan més afecta els grups susceptibles. I aquí teniu en un treball que vam fer per l'EFSA, d'avaluació del risc, amb els 4 elements, vam fer la identificació del risc, la caracterització la identificació del perill, la caracterització del perill a través d'aquestes relacions dosi-resposta. Vam fer una cerca de tots els models disponibles i dels models dosi-resposta que hi havia. Aquest valor de la R és un paràmetre que identifica o que defineix la probabilitat d'emmalaltir per l'exposició a una sola cèl·lula bacteriana i, per tant, és un valor molt baix. Si veieu aquí és de menys 10 per 10, un número per 10 a la menys 14, i el que he fet és traslladar-se a un número que sigui més fàcil de comprendre, que és, imaginem que la població no susceptible, la població d'edat adulta i sana, té un risc 1, quan més incrementa el risc, la probabilitat de contraure listeriosi per l'exposició a aquest patogen. I veieu que els ordres de magnitud són de 1, 2 o fins i 3 ordres de magnitud segons aquests grups susceptibles, que no sé si ho coneixeu o no, en anglès se'ls diu YOPI, del Young, Old, Pregnant and Immunocompromised, que en general per ordres de magnitud podríem dir que tenen una susceptibilitat d'entre 10 i més de 1.000 vegades superior respecte a la població adulta sana normal. Clar, i això fa especialment rellevant aquestes dades en relació amb la guia que es presenta avui, perquè principalment aquesta és la població afectada, molt més susceptible que la resta i, per tant, aquí s'ha d'anar amb especial cura. En aquest mateix treball vam determinar de les 3 categories de producte que es van analitzar quins serien els més problemàtics i vam determinar que els productes carnis cuits, aquells que s'ha eliminat una microbiota però que després al manipular-los s'exposen a una nova contaminació, doncs són els més rellevants, els que causarien més casos, seguits dels productes de la pesca i formatges, però és veritat que és un treball que es va focalitzar en aquests 3 perquè són els 3 aliments principals que s'han associat a brots, però cada vegada més es veuen fins i tot brots, no només casos esporàdics, d'aliments tradicionalment no considerats de risc. Tot i que realment és molt complicat determinar els brots, en general apareix com a esporàdics i costa realment molt trobar quin és l'aliment implicat, entre d'altres coses per el llarg període d'incubació d'aquesta malaltia, perquè si s'ha d'internalitzar i després manifestar-se pot estar tranquil·lament entre 30 i fins a 70 dies. Llavors costa molt trobar la traçabilitat d'aquest patogen i d'aquesta infecció. Llavors, veient els aliments de risc, tradicionalment evidentment són aliments que han d'estar exposats a contaminació, perquè si no hi ha listèria doncs no hi ha el risc, si no hi ha la gent, si no hi ha el perill, no hi ha risc. Però el que és important és que són aliments llestos pel consum, és a dir, que una vegada el microorganisme contamina, no hi ha cap altre procés que l'eliminarà abans de consumir. I això fa que potser en algunes col·lectivitats de risc també s'hagi de pensar en una mesura de control, que és donar a aquests aliments un tractament abans del consum o després d'envasar poder-li fer aquest tractament de letalitat. De fet, es considera que el 90%, això és en una avaluació, una opinió científica de l'EFSA, que han fet una avaluació quantitativa del risc, s'ha estimat que el 90% dels casos de listeriosi invasiva es deu al consum de 100.000 cèl·lules. I aquest és important, aquest valor és important perquè no s'ha de confondre 100.000 cèl·lules amb una concentració. 100.000 cèl·lules seria la dosi d'exposició, és a dir, han consumit 100.000 cèl·lules. I aquesta dosi d'exposició fàcilment es pot obtenir, es pot arribar a consumir 100.000 cèl·lules, per exemple, consumint una ració relativament petita de pernil cuit amb 2.000 CFUs per gram, 10 a la 3. I 10 a la 3 hem vist que com que és un producte que permet molt bé el creixement, fàcilment és assolible si el patogen, si listèria, contamina aquest tipus de producte. Però hi ha vegades que l'aliment es consumeix amb una ració més gran i, per tant, en un cas o un batut o a un iogurt que es poden consumir una quantitat més elevada, doncs unes concentracions bastant inferiors, de l'ordre de 10 vegades menys o un log menys, també podrien arribar a aportar aquesta dosi que s'ha associat amb aquest risc
important de listeriosi. Doncs clar, aquest és un aspecte important, no confondre les concentracions amb les dosis. L'altra qüestió és també que s'associen aquests aliments de risc, aliments que permeten que l'histèria arribi en aquestes dosis, o aquestes concentracions que llavors en la ració de consum aporten aquesta dosi, i bàsicament és perquè permeten el creixement. Com que són peribles, es posen en refrigeració, que molts microorganismes tenen el creixement inhibit, excepte l'histèria, que al ser psicotròf té les condicions ecològiques que li permeten seguir fent feina. I si a més li estem donant a l'aliment una vida útil prolongada, perquè ara tothom vol fer aliments cada vegada de vida útil més llarga, i quan estem en col·lectivitats també això ens permet allargar la gestió dels estocs, doncs això és un problema. I en aquesta mateixa avaluació del risc que va fer EFSA, es va determinar que un terç dels casos es deurien al creixement del patogen en l'última fase de la cadena alimentària, una vegada l'aliment ja està fet, mentre estan a les neveres. I això és un aspecte important. Veig que m'estic allargant una mica. El que us volia dir és que aquests aliments tenen una prevalència i unes concentracions molt variables, tot i que normalment els números són baixos i poden donar una certa sensació com de seguretat o que el risc associat a aquest perill amb aquests nivells no és prou elevat. El que us volia comentar aquí és que en un estudi que es va fer molt ampli de molts milers de mostres de la pròpia EFSA, de nivells de productes de mercat, per tant són reals, n'hi havia relativament pocs que estaven contaminats i encara menys que tinguessin una contaminació superior al límit permès. Si em quedo amb aquest número, amb el 0,43%, que trec de context quasi que em semblaria prou tolerable, però jo el combino, com s'ha de fer quan estem parlant de mesures basades en el risc, amb l'exposició, i combino aquest valor amb la freqüència del consum d'aquest tipus de productes, en aquest cas són carnis, per un sector de la població, només un, en aquest cas era un sector de la població molt concret i molt susceptible, que són els majors de 75 anys. Doncs s'estima que cada any aquest sector de la població tan susceptible pot arribar a consumir 55 milions de racions contaminades amb més de 100 CFUs per gram. Per tant, fàcilment arribar a la dosi problemàtica. Llavors, quan contextualitzem en un àmbit de gestió del risc basat en el risc, basat en l'exposició, veiem que valors tan petits poden ser molt problemàtics, sobretot quan estem parlant de sector de la població com el que avui va dirigida la guia que es presenta. Per tant, i ja per acabar, hem de pensar en una gestió del risc en el sector alimentari, inclosa l'última etapa de la cadena, que és la preparació dels aliments, tant a nivell de l'operador econòmic, de l'autoritat competent i de la població. I jornades com les d'avui, que donen a conèixer totes aquestes qüestions, totes les mesures preventives perquè no es contaminin i les mesures de control per reduir els nivells, evitar el creixement, complir amb la normativa i explicar als consumidors i sobretot en l'àmbit que estem avui, als cuidadors i al personal sanitari que es fa càrrec d'aquests grups de risc, doncs ajudarà a gestionar i a minimitzar aquest risc. I fins aquí la meva presentació. Agrair-vos l'atenció, teniu aquí el meu contacte i pel que he entès després farem una mica ronda de preguntes i estic a la vostra disposició per qualsevol dubte. Moltes gràcies, Sara, per aquesta exposició on ens ha quedat clar. Has fet un repàs, però alhora ens has actualitzat sobre tot el que és la listeriosi i la listeria monocitògens. Al xat ja estan apareixent preguntes. També hem buscat les referències que ens donaves sobre els mapes de la SDC, sobre el treball, i està en el xat, però també us recordo que aquesta presentació serà compartida i la tindreu igual que la gravació. A continuació, seguint en aquesta línia del que ha explicat la Sara, la Vicky Castell, que és la cap del Servei de Planificació, Auditoria i Avaluació del Risc de l'Agència Catalana de Seguretat Alimentària, ens presentarà ja un treball que s'ha realitzat sobre les recomanacions per al control de listèria en les cuines de col·lectivitats de risc. És a dir, ens anirà molt bé perquè la Sara ens ha posat al dia i ara direm, i què podem fer? Doncs tenim una part ja molt treballada des de l'AXA. Doncs quan vulguis, Vicky, i a veure si tenim
força temps per preguntes, que em sembla que està animat el tema. Gràcies, Vicky. Molt bé, gràcies. Vaig a compartir la presentació. Sí, es veu bé? Sí, es veu molt bé, Vicky. Perfecte, gràcies. Bé, hem vist la importància, la transcendència que té per la salut pública l'Listeria monocitosis, aquest patogen emergent i, a més, oportunista, que té repercussions especials per la salut dels grups de població vulnerables, com comentava la Sara. A més, és un patogen alimentari que té unes característiques ecològiques especials que el fan, com també comentava la Sara, diferencial de la resta de patògens alimentaris, i és per això que, tenint en compte aquestes característiques, el seu comportament específic, hem elaborat aquesta guia de prevenció de listèria, de control de listèria en les cuines de col·lectivitats de risc, per ajudar al control, a minimitzar el risc de presentació de listeriosis amb el consum d'aliments elaborats en aquestes cuines. Aquesta guia pretén complementar les bones pràctiques de manipulació i els procediments d'autocontrol, les mesures d'autocontrol que ja porten a terme les cuines d'aquests establiments, donant unes pautes específiques per incidir en aquells aspectes que són més rellevants o més claus per al control de listèria. Evidentment, totes les recomanacions recollides en aquesta guia ajuden a garantir també la seguretat microbiològica global dels aliments elaborats. Aquí us presento l'índex de la guia, no entrarem en detall perquè tenim poc temps, la trobareu penjada i a la vostra disposició a la pàgina web de l'ACSA avui mateix o si no dilluns. La guia està dividida en 6 capítols. Primer parlem dels grups vulnerables, de les especificitats de listèria, que també ens ha explicat àmpliament la Sara. El capítol 3è i el 4 es presenten les bones pràctiques per minimitzar el risc de contaminació i el creixement de Listeria monocytogenes amb els aliments, els autocontrols, i dediquem 2 breus capítols a altres formes en què poden arribar els aliments als residents, a les persones que estan ateses en un hospital, una clínica, un centre sanitari, o a les persones residents en un establiment geriàtric per a persones grans. I és perquè en un hospital, en un centre sanitari o en un establiment residencial de gent gran, a part de la principal ruta per la qual arriben els aliments, els menús, que són els aliments elaborats a la pròpia cuina, ja sigui una cuina pròpia o proporcionats per una cuina central, també he de tenir en compte que els residents, les persones, poden adquirir aliments en restaurants i cafeteries ubicades dintre de les instal·lacions, també en les màquines expenedores que alguns establiments instal·len a les seves instal·lacions i on tant residents, personal com visitants poden adquirir productes, i també aliments que poden portar familiars i visitants a les persones que estan en un establiment sanitari o en una residència de gent gran. Aliments de risc. Aliments de risc en general en relació a listèria i d'especial risc per a grups vulnerables, ho comentava la Sara, els aliments ready-to-eat, aliments llestos per al consum, on habitualment la contaminació ha estat posterior al tractament tèrmic. També aquells aliments llestos per al consum que no estan sotmesos a cap tractament tèrmic, com són les amanides preparades, fruita tallada, entre les amanides preparades i la fruita tallada. Relacionats amb brots o casos esporàdics de listeriosis, tenim formatges, ho ha comentat la Sara, peix fumat, marisc, cuit, carn crua, embotits curats, embotits cuits, llescats i també entrepans envasats. Recordem que l'any passat, el 2009, va haver-hi un cas d'un brot de listeriosis associada al consum d'entrepans subministrats a través d'una màquina de vending en un establiment hospitalari, en el qual van haver-hi 9 afectats amb una ràtio, amb 6 defuncions, perquè
aquests aliments havien estat adquirits per persones hospitalitzades que tenien patologies severes i va haver-hi una ràtio de mortalitat molt elevada. Les característiques de listèria monocitògenes, que les ha comentat la Sara, però que les vull tornar a remarcar, perquè basat en aquestes característiques establirem els criteris de control, de creixement, de contaminació i de creixement d'aquest patogen. És ubiquitari, trobem en sols, en vegetació, en els aliments crus d'origen animal i vegetal, amb l'aigua, en les fibres animals, pot viure en els aliments de processament, en els ambients de processament dels aliments. Una de les segona característica diferencial és la seva capacitat d'adhesió a superfícies i a formació de biofilms, que poden ser no visibles i difícils d'eliminar, i el creixement, i la tercera característica diferencial d'altres patògens alimentaris, que pot créixer a temperatures de refrigeració, a baixes temperatures. La temperatura òptima de creixement, la temperatura correcta per minimitzar el creixement d'aquest microorganisme, s'estima que és de 4 graus. Temperatures menors ralenteixen més el creixement, com ha presentat la Sara, però la normativa es fixa una temperatura de conservació dels aliments llestos per al consum de 4 graus. A més, pot sobreviure a la congelació i és tolerant a la sal. En un ambient en una cuina, en un ambient d'elaboració dels aliments, quines són les principals fonts de contaminació? Degut a la seva ubiquitat, el mateix terra, el sol, les instal·lacions, els estris de neteja, que hem de tenir molt en compte perquè poden actuar com un focus de contaminació encreuada. Els draps, els raspalls de neteja s'han de netejar i higienitzar molt bé perquè, si no, poden actuar com un focus de transmissió del microorganisme, de difusió del microorganisme. Els propis manipuladors d'aliments actuen com a font de contaminació, poden actuar com a font de contaminació creuada. Especial atenció a la freqüència i la neteja correcta de les mans i la utilització de guants en la preparació, en l'últim muntatge dels plats llestos per al consum, amb un recanvi adequat de guants i un ús convenient d'aquests guants. Fonts de contaminació també, els aliments crus, tant d'origen animal com vegetal, i també els estris, els equips i els estris de preparació d'aliments. En quant a altres fonts de contaminació en un ambient d'elaboració, en una cuina, doncs aquelles zones, com que listèria pot créixer en ambients humits, en les zones on es puguin produir condensacions d'aigua, doncs poden ser contaminades per listèria i poden contaminar altres zones, superfícies de treball, equips, materials, etc. Per tant, la condensació produïda per unitats de refrigeració d'aigua, també els desguassos, que són zones on queda aigua residual, són zones que són difícils de mantenir amb poca humitat, tenen una discontinuïtat, unes juntes on es poden adherir listèria i pot formar biofilms i ser difícils de netejar i eliminar. Totes les zones en general que afavoreixen l'embassament d'aigua i també hem de tenir en compte les persones que poden ser portadores de listèria. Bé, tenint en compte les característiques de creixement i persistència de listèria, doncs les principals claus per reduir el risc de presència de listèria monocitògens en l'aliment i el seu creixement, en primer lloc, és la prevenció de la contaminació. I en segon lloc, doncs, limitar el creixement de listèria mitjançant l'aplicació d'un control estricte de la temperatura dels aliments, un control efectiu de la cadena del fred en totes les etapes, des de la recepció i l'emmagatzematge de les matèries primeres que s'utilitzaran en l'elaboració dels plats, dels plats un cop elaborats i fins al servei al comensal. I l'establiment de manera correcta de la vida útil dels aliments, perquè, com que listèria pot créixer a temperatures de refrigeració, doncs allargar la vida útil dels aliments permet que s'assoleixin nivells de contaminació que poden produir malaltia. En tercer lloc, la tercera clau, cuinar suficientment els aliments per eliminar el bacteri.
un cuinat o un escalfament intens en el centre del producte que elimina el bacteri. En els aliments llestos per al consum, que s'elaboren, es cuinen, es mantenen en refrigeració, doncs cal, per eliminar el bacteri, fer un tractament, un escalfament intens del producte per eliminar aquest patogen alimentari. Un escalfament suau per afavorir les característiques o millorar l'acceptabilitat o les característiques organolèptiques del producte que assoleixi només els 60 graus, no inactiva bactèria, no inactiva listèria. Bé, com que els aliments d'especial preocupació en una cuina són els aliments ready to eat, doncs en les àrees de preparació d'aquests aliments llestos per al consum s'han d'establir circuits de fluxos de producte i d'empleats per minimitzar la possible contaminació creuada, minimitzar la manipulació dels aliments refrigerats també a punt per consumir i en quant als aliments crus, amanides preparades, amanides de fruites, doncs es recomana fer un rentat i una higienització previ al tallat i a la preparació amb hipoclorit. Una opció més segura seria la utilització d'amanides o fruites de la quarta gamma, sempre fent un control dels proveïdors, una acreditació de proveïdors. Si optem per elaborar aquestes amanides i aquestes fruites tallades en el propi establiment, a la pròpia cuina, doncs una preparació en la mínima antelació i un manteniment en refrigeració a 4 graus. En quant a la neteja i desinfecció, per les característiques de persistència i formació de biofilms, és molt resistent, com ha dit la Sara, als procediments de neteja i desinfecció. S'ha de fer una neteja regular sempre en 2 etapes. Neteja més desinfecció, utilitzant desinfectants que siguin efectius contra la listèria, seguint les instruccions del proveïdor, del fabricant, de temps de contacte i de neteja i fer un bon assecatge després de superfícies, els equips i els estris de neteja. Fer rotació d'aquests desinfectants per evitar resistències. Evitar utilitzar mangueres o aixetes amb pistoles a alta pressió perquè actuen com una font de disseminació a altres zones de la cuina de listèria. Per tant, la neteja de superfície s'ha de fer amb aigua a baixa pressió i en quant als equips que s'utilitzen per elaborar aliments han de ser de fàcil desmuntatge per poder fer una neteja i desinfecció de les peces efectiva i evitar la formació de reservoris, de focus on després listèria pugui créixer, pugui formar biofilms i contaminar els aliments. D'especial atenció amb les trituradores, batidores i les llescadores. En quant a altres equips estructurals, evitar l'acumulació de condensació en cambres frigorífiques, refrigeradors, abatedors de temperatura, manteniment i evitar també la condensació en els equips de refrigeració de l'aire, en les sortides dels equips de refrigeració d'aire, mantenir-les en bones condicions higièniques i evitar les condensacions que poden degotar a sobre de les superfícies de treball, a sobre dels aliments, i manteniment de nivells baixos d'humitat en zones on es poden acumular aigua, en desaigües i altres zones on pot quedar aigua estancada. Bé, per minimitzar la proliferació de les poblacions de listèria monocitògenes, el principal element clau és el control de la temperatura. Mantenir al llarg de tota la cadena els aliments a 4 graus o menys. I reduir la vida útil de l'aliment. Reduir la vida útil de l'aliment, quan parlem d'ingredients, comprar-los i utilitzar-los abans que arribin al final de vida útil, comprar-los en envasos adequats a l'ús que li donarem. Quan s'obre un envàs, intentar utilitzar-lo completament, per exemple, un embotit cuit. Si no es consumeix, si no s'utilitza en la seva totalitat, indicar la data de consum i minimitzar la data en què aquest producte està obert. I en quant als plats elaborats, reduir al mínim la vida útil. Hem d'assegurar el manteniment de la cadena de fred
al llarg de tota la cadena, en l'elaboració dels plats o dels aliments a punt per consumir, llestos pel consum, que es mantenen en refrigeració, hem de limitar el temps d'elaboració d'aquests plats, que els ingredients del plat estan fora de temperatura de refrigeració i, en general, organitzar el treball per tal que aquests aliments refrigerats a punt per consumir es consumeixin el mateix dia d'elaboració, preferentment. Si no, establir una vida útil adequada. I com a premissa, com a recomanació, considerem que la vida útil màxima refrigerada d'un aliment des del dia de producció és com a màxim de 2 dies. La normativa d'elaboració de menjars preparats estableix que per a aquells aliments elaborats i mantinguts a temperatures de 4 graus inferiors es poden utilitzar durant més de 24 hores, però no fixa una data de consum. L'ideal, l'òptim seria consumir-los el mateix dia de la preparació, però bé, hi ha preparacions en diferits, línies fredes on es pot garantir la correcta conservació, minimitzar la contaminació dels aliments un cop cuinats i garantir una conservació adequada amb aquestes temperatures de 4 graus o inferiors, i podríem estimar una vida útil adequada dels aliments de 2 dies des de la producció. Important també mantenir aquestes temperatures fins a la distribució als punts de servei, fins que arribi al comensal. Quan el comensal, per els motius que sigui, no està a la seva habitació, no deixar els menús, no servir els menús i esperar que el comensal arribi, sinó retirar-los, portar-los a cuines i tornar-los a servir a temperatures adequades. Si són aliments en calent per sobre de 65 graus o els productes de servei en fred per sota de 4, i mai deixar els aliments si el pacient o el resident no està en el seu lloc. Hem d'assegurar-nos que els aliments es consumeixen el més aviat possible després de servir-los. En aquests apartats fem una menció especial als establiments que poden adquirir els aliments que poden adquirir els residents o els pacients en altres punts de l'hospital, com poden ser les cafeteries o també les màquines de vending. Cafeteries i màquines de vending, en els contractes o convenis per regir una cafeteria dintre d'un establiment sanitari, dintre d'una residència, cal incloure requisits de seguretat relacionats específicament amb listèria monocitògena. Això és especialment important en les màquines de vending. Les màquines de vending quan s'incorporen aliments de risc, com poden ser fruites tallades, amanides preparades, entrepans en refrigeració. S'han de tenir cura els aliments, els responsables o l'empresa responsable d'aquests productes que s'ubiquen en aquestes màquines de vending han de garantir un adequat manteniment de les màquines de vending, la neteja, l'adequat manteniment de les temperatures de fred, l'establiment d'una vida útil adequada dels productes que s'incorporen de risc i una rotació adequada dels productes i eliminar els productes quan arriben a la data de consum, abans que arribin a la data de consum preferent. I, finalment, un últim apunt respecte als aliments que poden portar familiars o visitants als residents o als malalts en un hospital. I els que són d'especial preocupació són aquells aliments que precisen refrigeració. Això és una opció del centre que permeti portar aliments preparats a casa o aliments que requereixin refrigeració. No ens preocupa que un familiar o un visitant porti una capsa de galetes amb un resident, però sí els aliments que requereixen fred. I si es permet aquesta pràctica, s'ha d'informar tant als familiars com als residents de quines són les maneres de minimitzar el risc i assegurar la salubritat dels aliments, que seria garantir la temperatura de conservació i un consum immediat. En el cas que hi hagi neveres dintre de les habitacions i que es permeti que adquireixin o que se'ls proporcioni aliments de fora de l'establiment,
doncs s'ha d'establir un protocol, i acabo amb això, s'ha d'establir un protocol per tal de comprovar la higiene d'aquestes neveres d'ús personal, comprovar regularment la temperatura, comprovar que els aliments que s'inclouen estan dintre de dates de consum i vigilar, establir quins aliments es poden permetre que tinguin els residents en aquestes neveres d'ús personal. Potser cal que alguns aliments no es permeti que no es permeti que tinguin determinats aliments més de risc, com poden ser productes embotits, cuits, llescats. O si no, garantir que quan s'obren es consumeixen immediatament. Bé, i aquests són els principals trets. Trobareu la guia penjada a la nostra pàgina web, avui mateix o dilluns, on s'expliquen més extensament tots aquests requisits que ens han d'ajudar a garantir la seguretat microbiològica en general dels aliments elaborats en una cuina i en general respecte a Listeria monocytogenes.